vull recordar eh, una, una, una política que ha fet Ciutadans així a València eh, esta setmana, que per a mi és molt greu, que és que eh, el PP a, a nivell municipal, l'últim ple de, de València Ciutat, eh, se fer una moció aprovada per, per, tots els grups en contra de la violència masclista, a favor de drets de les dones i denunciant eh, les morts que estan vent. avui mateixa també una dona morta ara ets, a a, Cols per, per a la seva parella, i Ciutadans ha sigut l'únic partit que no ha volgut recolzar aquesta moció que ha fixat el PP, la recolzada, que és important, perquè no està a favor de termes com eh, violència masclista o eh, perquè considera que és eh, es una moció que va en contra dels de homes. Per a mi això és es molt greu. Crec que un partit eh, que no estigui a favor dels drets de les dones és un partit que està en contra de les dones. I crec que... Bueno, a mi m'agradaria que vingués una persona i una dona de, de Ciutadans que m'expliqui com se sent, se'n dona que el seu partit no estigui a favor de, de condemnar la violència masclista.